interpel·lació al Consell sobre política general del Consell en relació a la integració de persones immigrants, formulada per la diputada Marina Albiol del grup parlamentari Esquerra Unida. Vivim en un món terriblement injust, sota un sistema, el capitalista, que acumula les riqueses en unes poques mans a costa de l'empobriment i l'explotació de la immensa majoria. Més del 80% de la riquesa està en mans del 10% de la població. A nivell territorial són Europa i Nord-Amèrica els que acumulen la major part de la riquesa del món. Els països del sud, d'Àfrica, d'Amèrica Llatina, són països molt rics, que han sigut empobrits per l'avarícia i la rapinya, empobrits per les polítiques del Fons Monetari Internacional, saquejats per les multinacionals que expolien, que arrasen els seus recursos naturals i humans. El colonialisme i l'imperialisme són els responsables de la situació de pobresa de milions i milions de persones al món. I quan aquestes persones fugen dels seus països, busquen, igual que buscaven abans els nostres avis i que ara busquen els nostres joves quan se'n van, el que busquen és una vida més digna, un futur. Quan aquestes persones se'n van de països assolats per la fam, per la misèria i per les guerres, arriben ací per a topar-se de front amb el mur de la insolidaritat i la injustícia dels nostres governs. Això, els que arriben, perquè altres perden la vida pel camí, s'ofeguen en la mar. Europa es blinda contra la immigració com si d'una plaga es tractara. A l'Estat espanyol tenim una llei d'estrangeria xenòfoba i racista. Des de la primera a l'any 85 i totes les seues modificacions, les fetes per uns i per els altres, totes absolutament dolentes. Una llei d'estrangeria que il·legalitza a persones. Una llei que posa mil i una traves quan no impossibilita directament la regularització de la situació administrativa. Però és més, consellera, no podem parlar d'integració i menys encara d'igualtat quan se'ls nega a persones que viuen ací, que són els nostres veïns i veïnes, un dret tan bàsic com és l'assistència sanitària. El Reial Decret aprovat pel Govern Central va ser una mesura criminal, absolutament criminal, i portem més d'un any on a persones de manera xenòfoba vostès qualifiquen d'il·legals, a aquestes persones se'ls està negant l'assistència sanitària. I igualment greu és que se'ls està fent pagar el 100% de la medicació i per tant se'ls està negant en la pràctica també l'accés a la medicació. I acabo amb una qüestió. Al País Valencià, a la ciutat de València, teniu una presó per a persones que no han comès cap delicte. El centre d'internament per a estrangers de Zapadores. Empresonats per no tindre papers. Un centre que atempta contra la dignitat i les llibertats fonamentals dels que intenten aconseguir una vida millor. La presència d'aquest CIE ens fa un país encara més insolidari, si cap. Sols s'espera i acaba amb un desig. El desig de que els nostres joves, que estan exiliant-se per culpa de les seues polítiques injustes, allà on vagin, siguin millor rebuts de lo que s'està rebent ací a les persones immigrants. Gràcies.